Parlar de l'Smart Destination avui en dia és un trending topic, no? Tant l'Smart Destination com un altre concepte que moltes vegades va vinculat a l'Smart Destination, que és el tema del Big Data. I és que en l'àmbit del turisme ens acaba d'aterrar els dos conceptes per igual, no? I molta gent es pregunta què és l'Smart Destination i què és el Big Data. Però l'Smart Destination és, en fons, una forma de dir-ho en anglès, el que són les destinacions intel·ligents. I unes destinacions intel·ligents passen d'alguna manera perquè tenen una quantitat d'informació que saben gestionar-la de forma intel·ligent per poder millorar la competitivitat de la seva pròpia destinació. És una mica l'objectiu principal del que avui parlem com a Smart Destination o destinacions intel·ligents. És veritat, però, que hi ha diferents nivells de desenvolupament de Smart Destinations. Si pensem en ciutats ubicades en primera línia del turisme mundial, com pot ser Barcelona, els seus treballs de projectes de Smart Destinations són molt més avançats que no pas altres territoris, potser en àmbits més rurals, en àmbits de muntanya, que no han tingut ni l'accés als recursos per tindre informació per poder ser tractada de forma intel·ligent. No obstant, cal potser fer un pas enrere per explicar que les Smart Destinations venen d'un concepte anomenat Smart City. I els Smart City procedeixen encara més enrere d'altres conceptes com districtes industrials, regions learning, clústers, que d'alguna manera són espais territorials on hi ha una dinàmica d'una activitat en concret que entre ells es retroalimenta i es complementa i que fa que en el seu conjunt sigui una activitat competitiva en el mercat on es dirigeixen. Aquesta adaptació, aquest recorregut tan ràpid que he fet històric des dels Smart City fins als Smart Destination, ens porta a un escenari actual molt important per dos aspectes claus. Per una banda, per la presència de la tecnologia i l'altra per el tema d'internet. Gràcies a aquests dos grans conceptes que avui conviuen amb nosaltres, fa avui que tinguem moltes més possibilitats no només de generar informació, sinó després per poder analitzar-la. Tenim tanta informació, hi ha tanta big data, informació gran, que moltes vegades ens genera tant de soroll a l'hora d'interpretar-la que no veiem més enllà del que tenim davant. I per tant, per poder interpretar coses que podem veure en aquest núvol d'informació tan gran que tenim actualment, és necessari tindre unes tècniques, unes eines de treball per poder arribar a aquelles interpretacions que permetin marcar unes tendències, fer uns anàlisis d'uns patrons de desenvolupament, d'uns models, o fins i tot fer prediccions. Esclar, aquí tenim el gran cavall de batalla, és qui genera la informació. Avui en dia la informació bàsicament la disposen grans companyies, sobretot operadores de telefonia mòbil, bancs, en els quals tenen accés a informació de moviments de transacció econòmica, de connexions de telèfon mòbil, que en el fons són informacions molt interessants pel sector turístic. Penseu que en l'àmbit de les dades que genera avui en dia de les connexions roaming ens permeten, des d'un punt de vista potser encara d'investigació, sense que sigui encara una investigació que s'estigui ja aprofitant pel sector, ens permeten poder crear mapa de fluxos turístics dels turistes que ens visiten. A Barcelona ja hi ha proves fetes molt interessants de veure com els creueristes que venen a la ciutat es mouen per la ciutat i en moments diferents del dia i podem d'alguna manera fer el seguiment de la seva mobilitat. Això traduït després a prendre decisions en l'àmbit de les mobilitats turístiques de la gent que visita la ciutat en un moment, recordeu, en un moment molt delicat des del punt de vista de la sostenibilitat turística de la ciutat en alguns districtes específics, és un gran valor afegit, un element clau per poder gestionar-ho de forma exitosa. En una destinació intel·ligent, una Smart Destination, tan important és les eines per treballar la informació com després la gestió que se'n fa d'aquesta informació. Per tant, diguéssim que la intel·ligència clàssica de tota la vida hi segueix sent. Ha d'haver-hi les persones darrere que d'alguna manera interpreten aquestes informacions. No obstant, avui en dia ja hi ha moltes destinacions turístiques que es disposen del que avui en dia diem un dashboard o un quadre de comandament turístic, que en el fons és una simplificació d'indicadors turístics de l'activitat, de l'oferta, de la demanda, de tots aquells elements o indicadors d'àmbit econòmic, dels sintètics,
que el que fan és condensar-ho en un únic espai que permet d'alguna manera als comandaments o als gestors d'una destinació turística poder veure com està l'activitat, es va desenvolupant dia a dia. Penseu que hi ha un dels indicadors que s'actualitza de forma constant, actualitzada de forma directa, i per tant actuar d'una forma molt precisa amb una microcirurgia en els diferents indicadors que pel que sigui estan donant valors o resultats que no són bons per a la pròpia competitivitat turística de la destinació.